investigadors del Consell Superior d'Investigacions Científiques han trobat el gen que protegeix de l'estrès, la hiperactivitat i l'ansietat, una hormona que podria servir per a millorar malalties tan greus com l'isquèmia cerebral. Els científics han demostrat que aquesta substància s'hi fa... Fran, tio... Per què fas alçat a aquestes hores tan pronte? Vols ir tan tard, encara no m'he agitat. Ah, no? Has anat de festa? Però quin concepte tens de mi, eh? He estat treballant tota la nit. Ja, trobant el sofà i embrutant-ho tot. No, mirant la tele, a veure si se m'ocorria algun bon negoci. Ah, sí? Buscant inspiració. Uh-huh. A aquestes hores només hi ha teletienda i porno. Sí, la meva primera intenció era mirar teletienda. Però al voltant de les 3 pensa que l'ímpet empresarial s'ha tornat. Ja, ja, sí, sí. T'entenc, sí. Sí que portes des de les 3 de la matina... No, home, no. En 15 minuts he tingut prou. Després he tornat al treball. Però res. Me'n vaig corrent, que avui no arriba. Fran, que passes bon dia, eh? Juli. Jo també me'n vaig. Sí. Avui faig tard. Segueix cabrellada, tio. A quan se li passarà? Juli. Glòria és una dona, i per a les dones el cabreig no té data de caducitat. Mira, encara que et perdoni i torni a parlar-te, en el teu llit de mort et dirà que se'n recorda d'aquella volta que la fera se'n farà. Ai, Fran, per favor. Mira, segur que és ella, que es vol disculpar. Que no és normal, aquesta actitud. Hola. Ai, hola, Laura. Has vist? Tinc clau, però toca a la porta. Què passa? Esperaves alguna altra persona? No, què va, no... Res, me n'anava ja. Fran, no treballes molt. I ordena un poquet. Sí, tranquil. Que ja ha donat de mi tot el que podia donar. Mirar televisió a aquestes hores, que desgasta molt. Les teletendes em destrossen. Molt bé. No cal que fem el paperot. Actua com si jo no estiguera. Això pensava fer. Mm? Molt bé. L'ansietat per un amor, per un examen, tant se val. Si és ocasional, és útil. Si és permanent... Passes de mi, puges la meua atenció, trenques la meua ambició, ja m'he cansat de jugar. Mire al cel, no trobe res diferent, t'esperaria potser, i no ho faré, no ho faré. On està el nostre error sense solució? Va ser tu el culpable? O va ser jo, no hi ha ningú que puga canviar-me. Mil campanes sonen en el meu cor, que difícil és demanar perdó. No hi ha ningú que puga canviar-me. Ai, pillina, pillina. No busques per ací, que no està la meva roba interior. Oh, per favor, Fran, acaba de desdejunar. Oh. Només buscava la clau de l'àtic. He oblidat la meua i com Juli sempre guarda una còpia per ací... Sí, Juli sempre tan previsor. Oh, i tan previsible. I sort que és així, perquè menys d'una hora d'entregar un quadre no posaré en perill una operació de 3.000 euros per una claueta. 3.000 euros per un quadret? Mira, el teu negoci sí que és un bon negoci. Ja ho vaig veure quan vaig prendre aquella comissió. Ja ho veig. Clar. Fran Art. No ho sé, Rosa, no ho sé. Ai, jo crec que estàs passant-te. Ni que fora el teu nòvio o alguna cosa per l'estil. I a què ve això? Ai, dona, per què estàs dient... Maripau, digues-te alguna cosa. Glòria, el pobre Juli ja es va baixar els pantalons davant de Laura. Ja és prou càstig, no? No, perquè si no apren a mal, seguirà penjat d'ella. Val. O siga, que m'estàs dient que li estàs donant canya per a que s'oblide d'una dona que li està donant canya. És això? Sona estrany, no? A tu com estàs donant que estiga penjat? O despenjat? Hi ha alguna cosa que ens vulguis contar? És això? A veure, que jo només ho faig perquè sóc amiga seua. I perquè sóc la seua companya de pis. I és que quan no voleu entendre'm, no m'enteneu, eh? Me'n vaig, que tinc una reunió. Glòria, tranquil·la. Glòria, que la majoria de voltes sí que t'entenem, eh? Oh, per favor, quin caràcter. Maripau, què? Què et pareix?
Que coent. Coent? Tu qui eres, Juanito Navarro? He quedat esta nit amb ell. En Juanito Navarro encara viu? No, amb el del missatge. Ah, però Juanito Navarro viu o no? I jo què sé, Maripau, tinc cara de llegir les escales. L'única cosa que sé és que esta nit m'ho pense passar molt bé. Xa, quina sort, i jo dos veles. Ai, nena. I el vigilante ixe què? Fabián? Sí, te mira amb ullets. Sí? I jo crec que té el seu punt. Sí, bé, té el seu punt, però és que encara no m'ha entrat ni res. Maripau, primer haureu de parlar, no? No, vull dir que no m'ha dit res. Per favor, va. Ja m'estranyava a mi. Mira, estem al segle XXI. Entra-li tu. Jo? Sí. No, i què li dic? Corte. Joder. Cago en la madre que parió a Edison. Van tres veces en esta semana. A ver si puedo arreglar. Ya. ¿Tú por qué no me echas un cable, eh? Porque soy músico, no electricista. ¿Ah, sí? Por eso que llevas en la mano no parece un instrumento, aparece, déjame que lo vea. ¡Oh! ¡Es una bandeja! Así que en estos momentos eres camarero, no músico. Y un camarero tiene algo de electricista, de malabarista, de alquimista. ¡Hala, va! ¿Qué pasa? Que tienes razón. Ahora mismo soy camarero, no músico. Bueno, chaval, no te lo tomes al pie de la letra, que tú eres muy de... No, Bruno, es que yo entré aquí por la música y ahora mírame. De tener una banda he pasado a tener una bandeja. Bueno, Maxi, pero una bandeja es una banda de musiquejos. Ya, sí, joder, parezco Fran. Mira, Maxi, muchos músicos que hoy son estrellas comenzaron sus días siendo camareros, ¿qué te crees? Wait en inglés significa esperar, ¿vale? Y waiter, camarero. Pero traducido literalmente, waiter sería esperador. Los artistas se ganan la vida mientras esperan su oportunidad. ¿Lo has entendido? Buena, no. Echame una mano. Y básicamente, eixe és el meu pla. Fran, tu sempre tan ambiciós. Laura. La vida sense ambició seria com Jennifer López sense el seu cul. Seguiria molant, però li faltaria alguna cosa. Així que, què dius? Un primer lot de 12. Para el carro vaquer. Mira, jo reconec que aquell quadre el vas vendre molt bé. I en un temps rècord, però vendre art és un art, Fran. I tu, pinta d'artista, no tens. Vendre és vendre. Ja siguen quadres, bicicletes o xistorres. Sí, això és veritat. Anem a fer una cosa. Anem a provar amb un. Només un, anem a poc a poc. Vinga, Fran, no és que no em fie de tu. No em fie de tu, però reconec que tens molt bona agenda de contactes. Per això mateix. Vendre només un no ixa compte. En canvi, una dotzena... Per favor, Fran, una dotzena. Són obres d'art, no són ous. No parles com si foren ous. Dona, alguns costen un ou. Val. Només un quadre. Aprova. Avui mateix el tens venut. Val. Quina careta portes. Poques propines. Vaja, la xica camaleó. Avui està simpàtica i demà m'arribes amb un tio. Just el que em faltava per a la meva crisi. Ui, Maxi, que tenim 33 anys. La teua crisi? Quina crisi? A veure, Paula, tu a mi com me veus? Com un músic o com un cambrer? I sigue sincera, eh? Jo crec que com a músic. Ah. Encara que jo mai t'he vist tocar. De fet, no sé ni quin instrument toques. O tu cantes. Maxi, perdona. Va, posa'm una Coca-Cola. Clar, com sóc cambrer, no? Ai, mira, no me la poses. Adéu. Hola. Hola. Veus el que et deia? Es passa el dia així, als singles. Sense fer res, sense motivacions, sense aspiracions. Jo a la seva edat ja sabia el que era la vida. Ja tenia una feina, encara que fora eventual. Ja, decorar llantes de cotxe amb el careto de Naranjito, això li dius tu una feina. Eventual, però una feina al cap i a la fi. Quan et paguen pel que fas, és una feina. Ei, no ho dic pels diners, eh? Ho dic perquè això forja el caràcter, perquè el dia de demà siga una dona compromesa, amb personalitat, forta. Deixa, que igual tanta força i tanta personalitat no és bona. Sobretot pels homes que pugui tindre al costat. Què passa? Laura et continua donant canya? Això és malaltís. Laura, no. Laura, no. Glòria. Mm.
No m'ho puc creure. Ja tenim doble cita. Si arriba a saber que era tan fàcil entrar-li a un tio en el segle XXI, ho hauria fet en el XX. Vinga, va, conta'm. Com ha sigut? Molt fàcil. Vaig alçada cap a ell i li dic, escolta, tu molt de mirar, però poc de preguntar, no? I em diu, no pregunte per si em dius que no. I dic jo, imagina que et dic que sí. I em diu ell, si em digueres que sí, sí que preguntaria. I dic jo, pregunta, pregunta. I em diu, o siga, què? Demà la nit? I dic jo, sí. Ai, no és romàntic, Rosa. Ai, esteu fets l'un per a l'altre, sou ànimes bessones. Ànimes bessones, Fabián i jo. Ai, Rosa. Tranquil·la. Xiques, novetat. Nosaltres també, coneixes a Fabián el vigilant molt fàcil. Mira, vaig jo llançada i li dic... Mira, millor comença tu. Que demà me'n vaig a Sevilla. I olé. Cojo una manzana, la mordo, la tiro, pisoteo i olé. Que a la zona d'Andalusia necessiten un nou cap de secció. I no sé, igual m'anime. A veure, que no és segur, ja veurem. Que només és una possibilitat. Ah, Sevilla. Si això està molt lluny, és com anar i tornar d'Alacant 7 voltes. Només és una proposició, que no és fixe ni res d'això. I que hi ha altres candidats, també. I nena, quins motius tens tu per anar-te'n d'ací? Sí? Bé, oblido-vos el tema. No tinc ni idea, no sé quina és la raó, però està clar que Glòria ja no està a gust amb mi, tio. Què? M'estàs parlant d'una inquilina o d'una novieta? Què dius, tio? Alec, no, d'una inquilina. I també és la meva amiga. No posis eixa cara, pareix que estigues intentant lligar amb mi, tio. Ja no està a gust amb mi. Això es diu d'una parella, no d'una amiga / inquilina. Però què dius? També es diu d'una amiga o d'un amic. Sí, ho diries de franc. Clar que ho diria. Prova. Va, prova. No pense besar-te. Tu saps on vols anar a parar. El que passa és que no vols escoltar-ho. No t'has res a contar-me? Sí, demà me'n vaig a Madrid, Àlex. No em canvies de tema. Que no, que són unes monedes que he adquirit del museu per una exposició. Estava parlant de Glòria, no dels inques. No, pre-inques. No em despistaràs. Tu sabies que els inques consideren la bisexualitat sagrada, tio? No em digues. I d'ahir ve el verb incar, dels pre-inques. Vaig al bany. T'asseguro? Don Bruno, la duda agrede, ¿eh? Que uno ha sido electricista antes que fraile. Pepe, que si me arreglas la arcada y me haces un favor, que te cagas. Por favor. Ey, en serio. No, no, que quiero decir que por favor, que favor, por favor, vamos, una cosa por otra. Quim pro status quo, que dicen en romano antiguo. Bueno, lo que llamamos trueque o cambalache. Quim status quo. Si yo tuviera barra libre todo el mes. 2 semanas. Que sean con tapa. Con tapa será. Hecho. Dios. Mañana por la tarde me meto en harina, como decía mi cuñado el panadero. Permiso. Concedido, Pepe. ¿Qué? He perdido la ambición musical. No, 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 chaval, otra vez no, Sí. Bruno, ¿tú sabes cuántas canciones he compuesto desde que soy camarero? No. Pero tú seguro de que me lo vas a decir, ¿a que sí? Ninguna. ¿Y sabes cuántos grupos he formado desde que sirvo copas? Ninguno. Pero, chavalín, ¿cuántas bandas había formado antes? A ver. Yo, 22. Los Pezones, La Monja Rockera, Maxi y Escubalí, Tres Fensui de Pollastre, La Yaya Canalla, Los Pastis... No me vas a nombrar los 22, ¿verdad? La verdad es que muchos no duraban ni una semana. Pero, collos, nano, eran grupos. He perdido la inspiración. Pepe, Queen status quo. Sí, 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 que vengo mañana. Veus? Estic en ratxa, Em dones un quadre pel matí i abans de 24 hores el tens venut. Sí, ja veus, sóc així, No et queixaràs. Gràcies. Així que, què dius? Passem a la fase 2? Bé. Un lot de 12. Només et demana això, Laura. Espai, espai. Quina mania a manar espai. Què més tinc que fer per guanyar-me la teua confiança? Una lobotomia perifrontal. Ja. Yeah. Crec que no em compensa, així que seguirem amb la desconfiança. Gràcies. Au. Me'n vaig pel matí, estàs en el sofà. Torna per la nit i segueixes en el sofà. T'haurien d'exposar en la sala de complements de l'IKEA, tio. Hi ha un xicotet problema amb el meu pla de viabilitat.
doble dificultat. Necessite trobar una fissura, un forat per on... Estàs parlant d'alguna cosa sexual? No, home, no. El que passa és que vull fer les coses bé, beneficiant a les dues parts, però eixint-me lleugerament del camí traçat per una d'elles, i no sé com. Per què seguís sonant-me alguna cosa sexual? Perquè el que té fam somia rotllos. Hola, Glòria. Tens fam? No, vull dir, vols que et faci alguna cosa? Estic plena, ja he sopat. I a més he de preparar moltes coses que demà me'n vaig a Sevilla. Ah, sí? Mira quina casualitat. Jo també me'n vaig a Madrid. Resulta que el museu ha adquirit unes monedes preinques. Me'n vaig a dormir. Fixa't que a mi eixa conversa sí que m'ha semblat sexual. Ei, Glòria, tens fam? Vols que et faci alguna cosa? No, estic plena, ja he sopat. Tu estàs malalt. Ahí et quedes amb el Teletienda o el que necessites. Eh? Perfecte. Si demà te'n vas a Madrid i Glòria a Sevilla, això significa que em quedaré a la casa per a mi a soles. Ei, ei, Fran. Res de festes en casa. Ei. Festa. Festa de l'art. No. Art party. No. El party del arty. ¿Pero te he pedido yo algo a ti alguna vez? Sí, señorito Fran, muchas veces. Ah, era una pregunta teórica. Retórica, Pepe. Retórica. Bueno, y eso es lo que he dicho, ¿no? Pero si no tienes que hacer nada más que lo que es habitual en ti. Cuando vaya llegando la gente y te pregunten dónde es la party del arte, tú les indicas... La fiesta del arte. Pues tú los envías a casa con tu elegancia y locuacidad habitual. ¿Qué problema hay? Bueno, el problema es que le prometí a don Bruno que le solucionaría un contactismo deficiente una máquina de Arbater, esa de los marcianitos, esta misma tarde. Y claro, yo no quiero que mi palabra quede en agua de borrascas. Ya. Ya sé por dónde vas. Yo lo retraso, ¿ok? Cero problema. No, es que por el favor él me hacía otro a mí. Y si yo retraso el mío, él retrasa el suyo, imagínate. Ya veo, ya. Muy bien. Y digamos que 10 ourazos serían lo suficiente como para retrasar ese favor. Y bueno, sí, claro, lo es. Ah, dígale a don Bruno que no conecte la Darbater hasta que yo no vaya, ¿eh? Oye, ¿y sabrás arreglar algo que no tienes ni idea de pronunciar? ¿Cómo? Nada. Alex. Fran. Bruno. Business. No tengo un duro, Fran. Ya, la crisis es lo que tiene. Pero en este caso no vengo a pedirte pasta. Vengo a ofrecértela. No me digas que ha llegado el gran día, Fran. ¿Me vas a pagar las copas que me debes? Pero, ¿qué dices? Algo mucho mejor. Catering, bebida, picoteo y servicio de calidad para 20 personas en mi casa. Cojonudo. ¿Para cuándo lo quieres? Dentro de una hora. ¿Una hora? Imposible. Además, yo no puedo dejar el bar solo. ¿Mándame al Maxi? Ah, claro. ¿Como su cambrer? No. Maxi hace falta aquí. Ya. ¿Y no habría ninguna manera de solucionarlo? Mira, creo que por una vez podré bañarme. ¡Hala, va! Son monedas de cambio. Chaval, que la actividad anima un huevo. Hala, vámonos al almacén a preparar el pedido. Ah, y por cierto, luego te mando al portero para que te arregle la Arbader. La Arcader. ¡Coño! La Arcade. La de marcianitos. Joder, todo se pega menos la hermosura. ¿Sí? Fran, a banda de Maxi, ¿necesites más cambres para la festa? Sí, ¿per qué? ¿Con ese fondo? No, ni de conya, ton pare me mataria. Però si és ell que m'està insistint, que trobo un treball, que tinc que enfortir el meu caràcter. Ton pare és un tio molt estrany. Bé, si Àlex no té cap problema, per mi magnífic. Si no tinc cap problema, en què? Papi, he aconseguit un treball. Mentre jo estava pixant. Sí. Sí, mira, és que he demanat un taxi fa mitja hora i encara no ha arribat. Ja, però és que jo he d'arribar a l'aeroport. Ja. Sí, molt bé. Moltes gràcies. Hola.
Jo també acabo de demanar un taxi per l'aeroport. Sí? A quina hora és el teu vol? En un parell d'hores. I el teu? Què? D'ací 4 hores. No, és que m'agrada arribar a l'hora. Bé, un poquet abans de l'hora. Mm-hmm. Abans de l'hora en què el pilot encara no ha eixit ni de casa. No? Clàudia, això és absurd. És absurd que agafem dos taxis per anar al mateix lloc, no? Si arriba el meu primer, no sé, el compartis amb tu, què et sembla? Mm, em sembla bé. Sí? I si és el teu el que arriba primer, doncs... Perquè tu no has dit res de si arriba el teu primer, però... Sí. Sí. Que sí, que et dic que sí, que no t'he dit res. Ja. Sí. Ah, sí, gràcies, ja baixem. Què, és el teu o és el meu? No ho sabràs mai. Ei! Ei! Juli, què fas així? Mira que encara arribaràs tard, que només queden 4 hores per al teu vol. Tranquil, que ja et deixem a soles, que tens pla esta nit, no? Jo? Res. Llegir els clàssics, sopar frugalment, meditar... I les meues 11 horetes de son. Si sóc com un frare. Ai. Fran, només et recordaré una paraula. Posa gots. Eh? Si em trobe un rodalet de cervesa en una taula, ixes d'esta casa per la finestra. Està clar? La noche promete. Vestidos sexys y algo de colorete. Joder, parecéis las que bailan solas esas. Por lo buenas que estamos. También. Pero sobre todo por lo de la noche promete. Vestidos sexys y algo de colorete. Bueno, nuestra hora llegó. ¿Sabes que el mío le entré yo? ¿Ah, sí? Adiós, adiós, princesas. Nuestra hora llegó, al mío le entré yo. Qué asco de música, joder. Peche, el mío doble. Sí, mejor doble. Sí. ¿Lo de doble no era la cita? Bueno, digamos que hemos pasado de ello. Nos han plantado, Bruno, nos han plantado. Maripau, ¿qué? Habíem quedat que diríem. Xa, si és Bruno, si d'ací no res vorà com agarrem una bufa com una casa i li acabarem contant al quinxupito. Bueno, pues té raó. Bruno, pónmelo doble. I tú otro. ¡Qué leches! ¡Eso, qué leches! ¡Claro que sí! ¡Ya está bien! ¡Mira, todas tiradas a cortes que ya va bien! Tranquilidad, ¿vale? ¿Mm? A ver, ¿cómo ha sido la cosa? ¿Los han presentado sin más o qué? Ay. El mío me envió un mensaje diciéndome que no se había acordado que era el cumpleaños de su mujer. Ay. ¿Pero qué clase de excusa es esa? Bueno, al menos parece sincero. Ay. A mí me ha llamado y me ha dicho que no está acostumbrado a mujeres tan lanzadas como yo. ¡Me cago en el siglo XXI, Rosa! Vaya par de imbéciles. Oye, que nosotras no tenemos la culpa, ¿eh? Y aunque la tuviéramos. ¡Hombre! Sí, niñas, no me seáis susceptibles, ¿eh? Me refiero a ellos, que son unos imbéciles. Que cualquier hombre se cortaba una mano por estar con dos bombones como vosotras. Muy bien. Pues yo no veo a ningún manco por aquí. No. Yo me la cortaba, pero la necesito para el bar. Salud, oh, hermana. Chicas, un momento, que este ritmo no es nada bueno, ¿vale? ¿Habéis comido algo? Sí, yo he echado a panchitos en el bar donde estábamos esperando. La aceituna del Rey Martini, ¿cuenta? Maxi, ven un momento. Uy, no habrá suficientes canapés, ¿eh? Bueno, ya hablaré yo con Fran, ¿vale? Tú sube todo esto al piso y pórtate bien. Y cámbiame esa cara, hombre, que es que parece que vas a un entierro. Eso siento, que voy a mi propio entierro. Ay, el amor, chicas, es complicado, esquivo. Sí. Y lo que es amor, también. Amén, hermana. Amén. Mm.
Carleta. Hola, ¿qué tal? Fran, ¿y estos cuadres? ¿Estos cuadres? De la meva col·lecció privada. Què? Escolta, Pauleta, tu vols el treball, sí, veritat? Sí, jo, clar, sí. En aquest cas res de preguntes, res, d'acord? Tu molt de somriure i vinga a ficar begudes. Que l'alcohol obri les butxaques i acalla les consciències, eh? Somriure, begudes, alcohol, consciències, butxa... D'acord. Vinga, prepara't. Vista't en l'habitació de Juli, que és la més neta. Què? Escolta, Pauleta, vestir-te de cambrera, elegant. Ni de criada porno ni de donzelleta francesa. A més, no vull ni pensar el que em faria ton pare. Eixe és el meu Maxi. Cap a la cuina. Perdona que no t'ajude, però podria atacar-me, ho entens, no? Wow, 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 què és això? Què? Només dos de canapés? Ah, parla amb Bruno, jo sóc el cambrer. Eixe tio és del que no hi ha, eh? Ara que em sentirà. Vinga, prepara't. La gent està a punt d'arribar. Vista't en l'habitació de Juli, que és la més neta. Però, nano? Què? De cambrer, elegant. Ni de don Pimpón ni d'espinete, Maxi. Vinga, afanya't, afanya't. Dos de canapés. Bé, almenys les begudes són de primeres marques. Per al buen comercio, no hay nada como el buen bebercio. Sí. Hola, Pepe. Que ja estan aquí. Sí, pues que suman, ¿eh? Y no te me despistes, ¿eh? Que empieza el espectáculo. Gracias. A veure, xics, algun problema amb la cremallera? Collons! Ja veig que no. Però, Fran, se m'ha tirat damunt, que no, eh? Que no, que han treballat els pantalons i jo creia que jo... Això és molt poc professional per la vostra banda, eh? Tu puja't això i tu abaixa't això. No, no t'ho abaixes més, que ja he vist prou. Vinga, xics, vinga. Concentració, a treballar. Ei, no tornarà a passar, Rano, te ho promet. Deixa't de promeses i controla la beguda, que estan pujant. Vinga. Ah. Tu tens molta sort que no li contaré res a ton pare, perquè el segon aquí que paria seria a mi. Que si no... Vinga. Xics, xics. Alia jacta est. A Radio No. Escolta, no podria fer alguna cosa? No, la provarem a veure. Pareix que no ha servit de res, A este pas no arribarà el meu vol. No, a este pas no arribaré jo ni el meu. És molt important la teua reunió. Bé, és una reunió. Ah, gràcies. Ara ja m'ha quedat més clar. El cap creatiu de la zona d'Andalusia està vacant. Ai, te l'han oferit? Sí, m'ho han proposat. Vaig a Sevilla a entrevistar-me amb els directius. Vaja. I si t'agarren, hauràs de viatjar a Sevilla molt sovint. No, que va. Si m'agarren, hauria de mudar-me a Sevilla. Ah. Pensava que t'alegraries. M'alegraria. M'alegraria. Era evident que la meva estada a casa era temporal. Era evident. És que està clar que no saps on et portarà la vida. Està clar, està clar. Mira, Glòria. Ni m'alegraria, ni era tan evident, ni està tan clar. Res, ni cas. Ara no funciona, eh? Y cuando llego a casa me encuentro con una nota en la que me dice que me deja, tronco. Bueno, por lo menos te dejo una nota. Sí, sí. Sobre mi primera edición en vinilo del Electric Ladyland de Hendrix. Ey. Y escrita a cuchillo. Pues vaya con tu segunda novia, Bruno. No, tercera. Esta era la tercera. La segunda por lo menos respetaba la música. A mí no, ¿vale? Pero la música, joder. El amor es una mierda. No te ofendas, Bruno, ¿eh? No te ofendas, pero los hombres también. Muy bien. Yo ya no me ofendo. Trae para acá. Pues mi último novio. ¿El teu últim novio? Sí, ¿qué pasa? ¿De quan estem parlant? No, res, de fa un parell d'anys o tres. Pues mi último... No, espera. No quieres. Ah, no, sí, sí, quiero. ¿Quieres? Sí, echa. No, pero es que fa quatre anys. Fa quatre anys ja que em va deixar el molt... Canalla!
En què quedem? Fa 3 o 4 anys o va ser en 1975, canalla? Però con la cantidad de alcohol que llevas en la sangre, Maripao. Venga, di cabrón, di cabrón, di cabrón. Es que por su culpa, dejé de creer en el amor. Pero qué cabrón. Sí, sí. Con li bien. José Luis. No. Home, Alfred, el rei del Cabanyal. Ara estic amb tu, eh? Fernandito no ha pogut vindre. Té els bessons en Parisela o... Miguel! Escucha, esa no és tu mujer, no? Ai, pillin, pillin! Alejandro. Sí. És preciós. Jo m'emocione de veure'l. Senyora, he de felicitarle porque su marido es un hombre de mucho gusto. No solo porque está mirando un Laura Cuñá de la primera generación, sino porque se casó con usted. ¡Andeu! ¡Collons! Las posagots están per alguna cosa, ¿no? Ai, mai aprendràs. Això està així de puta mare, nano. Ja n'he venut 3. Com va la beguda? Al límit. Molta pasta, però no veig com li agrada la penya a la barra lliure. Ah. Has posat carregadets, com t'he dit, no? Sí, sí, 60-40. Molt bé. Ara puxes de tanta que els entrarà millor. Ah. Escolta, canvia la cara, collons, que pareix que estigués en un funeral. És que este és el meu funeral com a músic, Fran. Ara ja sóc oficialment cambrer. Molt bé, molt bé. Eixa és l'actitud, xaval. Tot està així de puta mare. Massa bé, em pareix. Espero que no comencen els problemes. Fran, problema. Ho sabia, si abans ho dic. Què passa? Estan vomitant els canapés? Pitjor, se'ls estan acabant. Molta pasta, però no veig com els agraden els montaditos de bates. Ah, Bruno. Merda. Perquè si mengen poc, no beuran. I si no beuen, encara compraran menys. Estic fotut. Maxi, tu saps cuinar? No, no. O sigui, això no ho havia vist jo en la vida, eh? I això que porta 20 anys fent el taxi. El papà no corre, és aquest que porta allà el tauler, el vaig comprar en els anys 80. I el meu Pascolín ja m'ha donat un net i tot. De semblen tant pare i fill que m'ho canviat la foto. Ah, això no avança, eh? Jo ja n'hi arribo. Si vol, li pregunto al company que hi ha ahir davant, a veure si sap què està passant. I així que de pas em faig un cigarret. Vostès no es moguin d'ací. I on vol que anem? També té raó. Bé. Molt bé. Tu sí que arribes al teu, eh? Sí? No, no, però a mi em dóna un poc igual. Si està bé, sí. No, vull dir que puc anar demà. En canvi, tu, és una llàstima, no? Però... No, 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 jo també puc anar demà, eh? Ah, sí? Sí. Ah. Així que... Que estàs bé així? En el taxi? No, vull dir que... En fi, que és una punyeta, però almenys ens ha servit per fer les paus. Perquè hem fet les paus, no? Que sí. Tu. Jo ja les havia fetes. Sí, tens raó. Els tios som així, no som... rencorosos. No, perdona. El que passa és que els tios són més meninfots. I més superficials. I només vos oblideu del que vos interessa. No, si fora tan fàcil. No vegis el que m'ha costat a mi oblidar-me de Laura. Mira, a veure si vas a ser tu l'excepció que confirma la regla. Ja podria ser excepció d'una altra cosa menys dolorosa. Mira, Juli, saps què? Que diuen que qui no pateix és que no està enamorat. I jo enamorada com una imbècil. El Muica... En què no acabo? En Naya o en Bron? No ho sabràs. En Bron, en Bron, en Bron. Venga, os he hecho, chicas. Vale.
Suelta la botella, fenòmena. Perquè veges què responsable que és. Per favor. Treballar de cambrera no és ser responsable, Àlex. Només és una excusa, una excusa per tapar-te la boca, per quedar bé i damunt passar-se buen gran. Que no és cap festa adolescent, ni cap botelló, ni cap rave, deixes. Que és una reunió social que munta Fran. Reunió social i Fran. Ara mateix la teua filla deu estar rodejada de strippers. No, senyorita Laura. No és una reunió social. És una party tarty. Una farti tarti, clar. Com? Una flarti tarti. Mireu, per què tot això que diu em sona sexual? Bueno, en inglés no me acuerdo, pero traducido era fiesta del arte. Yo ya he subido a todos los invitados. ¿Fiesta del arte? Del arte, sí, del arte. Yo sabía que la gente hacía fiesta con agua, con espuma, pero con hielo nunca. Ay, qué rara la gente, ¿eh? Menos mal, ya me habías asustado. Laura, Laura, ¿aún vas? Laura. Y claro, él no es lo que parece, no coló. Porque si tú, por ejemplo, tienes delante un coche. ¿Eso es un coche? Es un coche. Venga, va. No parece un coche. No. ¡Es un coche! Ahora ya coche rarísimos, ¿eh? Ya te digo. El otro día vaig veure un que parecía una tostadora. ¿Cómo es un coche que parece una tostadora? Ay, hombres y mujeres, es que somos lo peor. Ay, tú lo peor, tú lo peor. Lo peor. Esto lo peor, no, ¿eh? No, yo soy lo peor, Maripau, con dos cojones. Y lo dices así, tan tranquilo. A vos les era resultará que el amor verdadero no existe. No. Don Bruno, ¿y la Darbater? Allí, champion, a currar. Roxy, el menjar, que es de Sunflen. Ei, faig el que puc. Ara obriré una llanda d'estes. De què? De caviar del Caucas? Callos? Callos? Bé, si ho pronunciem en francès, rotllo trip de porc. Igual cola, no? Tu seguis amb les begudes i jo m'encarregaré d'això. Ja t'he dit que si vols eixe quadre, hauràs de pujar-lo fer... Laura! Quina meravellosa sorpresa! Ara mateix anava a cridar-te. Quan? Abans o després d'haver saquejat el meu magatzem? Saquejar és una paraula molt lletja. A mi m'agrada més optimitzar. Optimitzar? Fran, per favor, acabe d'escoltar una parella parlant sobre si el color del quadre anava bé o no anava bé amb el color de les seues cortines. Quina classe de gent t'has convidat? La classe de gent que té classe i pasta. Què te vas dir? Que vendre art és un art. El comprador ha de saber què compra. El venedor, a qui li ho ven? Per l'amor de Déu, no es tracta de diners, Fran. Cal tindre moral. Mira, si és com vendre gossets a un restaurant xinès. Estic molt cabreixada amb tu. Trip de porc? Callos? Això us ofereixen els teus convidats? Se t'han acabat els canapés. Però no pots oferir callos en una arti party. Maxi, ix d'ahí. Deixeu-me lloc. Escolta, Laura, pensava que si veies que funcionava de veritat, el fet de que no t'ho haguera contat passaria un segon pla i... Anem a veure. Anem per parts. Com has aconseguit obrir la porta del meu àtic? Amb la clau de Juli. Oh, val. I és diners per muntar tot això perquè menjar no hi ha molt, però beguda... He reinvertit tot el que va guanyar en el quadre amb la comissió. Ja veig. Molt bé, saps què anem a fer? Amb total tranquil·litat desmantellarem esta bogeria i després parlarem, tu i jo. Tu i jo? Escolta, Fran, ese quadre, el blanc, el que tant t'emociona, quant costa? 4.000 euros. Però no, ho lamento, ja no. Em dona igual, et dona 7.000. És que la meua dona s'ha encapritxat, diu que li fa joc amb les cortines del saló. Ja, no, però ho lamento molt, de veritat, Alejandro. És que no, és com la licitació, és com en eBay, que a una hora acaba i... 9.000. 9.000 euros? 9.000. I és la meua última oferta. No puc. Menut. Oh, perfecte. Ara mateix et faig el xec. És que saps el que passa? Que si no li compro el quadre, m'amagarà les claus del barco i no em deixarà navegar en un mes, que la conec. Ui, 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 ui. Encantat. Igualment. Escolta, això de vendre art no era un art? És un art. I un negoci, també. Fran, escolta, quants quadres has venut? A banda del que he venut al pringat eixe de les cortines? 4.
I d'aixos quatre, quants amb suplement? Quatre. Delícies de fenoll amb Mòdena reduït? Sí. No, Glenn Medeiros no, per favor, no pot ser. Sí, t'ho jure. Però sí, Glenn Medeiros tenia un cap com una pilota de bàsquet, sí, semblava que tinguera hidrocefàlia. No pot ser que tingueres un pòster de Glenn Medeiros a l'habitació. Però hauries de tindre una paret enorme perquè cabera un meló com eixe. Home, si m'hagueres dit David Hasselhoff o Don Johnson, encara, però no, Glenn Medeiros, Glòria. I aquí tenies tu, espavilat? No, jo no tenia pòsters, jo tenia un mapa mundi. D'allà, mapa mundi. No? Ni de Samantha Fox? Ni de Sabrina? Què dius? No, sí. La meva habitació era xicoteta. Hauria d'haver necessitat una habitació com la teua, una paret igual de gran que la teua, com a mínim, perquè les mamelles d'aixes dos juntes eren equiparables a quatre caps del Medeiros. A més, no eren el meu tipus de dona. No m'imagino jo a Laura ballant el boix. Vaja. I així té el tema. Ai, perdó. No, perdona, Tomi, és que... No. Com que Laura ja forma part del passat... Sí, com estàvem parlant del passat, no? Glenn Medeiros, no? Sabrina, Samantha Fox i Laura. I tu? Jo? Jo sóc del passat? No, vull dir, tu també tens la teua Laura. Ah. Sí, jo vaig estar molts anys amb un xic, però es va acabar com em vaig anar a Madrid. Al principi ens veien tots els caps de setmana, però després... No sé, suposo que la distància i l'amor no acaben de ser compatibles. Glòria, estic pensant que... Si jo em tragara una pilota de platja i em deixara un tupet de mig metro, igual m'assemblava Glenn Medeiros, no? O t'agraden més els pentinats dels 80? Mira, me'l podia deixar a Lori Casley, eh? No, jo sóc més de Lorenzo Lama, saps? Estic més tonto. Misteri resolt. Res, un camió carregat de melons que ha volcat enmig del carrer. Van a retirar-lo en una grua. Però hi ha ferits? No, només el melón. Mira, parlant de Samantha Fox. Jo era més de la Rosita Moris. M'agraden més els melons d'Alger que els melons de tot l'any. En 5 minuts es reprendrà la circulació. Ah, bé, ara ja no arribem cap dels dos. A mi em dóna un poc igual, eh? Vull dir que s'està bé així. Mira, millor ens porta de tornar a casa, eh? Sí, millor a casa. Val, està bé. Si vos fixeu bé, les línies horitzontals creuen amb els colors inferiors primaris formant una juxtaposició geomètrica perfecta, donant pas a un esplèndid quadre de... 5.000 euros. Este pertany a la primera època del pintor. Ens el lleven de les mans, però va, si el voleu, vos ficarem els primers de la llista. Si ho penseu? Estos cauen. Segur? Escolta, i no saben que la primera època és la pitjor? Ai, pillina. Papà, més delícies de mango amb formatge fresc. És que ha sigut treure la safata per la porta i se m'han tirat com a llops. No em digues. Per fi li trauré profit d'aquell curset de cuina creativa. Ja. En marxa. Em demanen més miquetes de titota amb essència d'alfàbega, que n'hi ha una senyora que s'ha papat ja dos safates plenes. De seguida. Ei, què te passa? És el muscle. Espera. Què fas palpant a la meva filla? Però què palpant i palpant? Però què dius? Em pareix a mi que aquesta està així només per estar al teu costat. Segur que vol emborratxar-te.
Vinga, xaval, que t'he calat. Però què fas? Compte amb el ganivet, eh? Que jo així no he vingut a res, només sóc el cambrer. Tu, cambrer? D'això res. No? Mira, papà Maxi és músic, però ha de buscar-se la vida, saps? I no està així per a lligar. El que passa és que alguns, mentre esperen per a viure del seu art, han d'aguantar-se i ser cambrers. Guaitar, que és esperador, en anglès, eh? Em critiques perquè no em busque la vida i et claves en ell que ha de fer a la força. Maxi, perdona. No passa res. Escolteu, xics, vinga, i les safates. Alaba, no vull veure ningú sense una copa en la mà, que l'alcohol obri el cor i les butxaques. Que sí, que el amor es peor que la muerte, si lo dicen las estadísticas. Mira, la muerte nos afecta a todos una vez en la vida. Un 100% de incidencia en toda la población. Pero el amor es peor. El amor nos afecta varias veces a lo largo del mismo recorrido, o sea, de una vida. Lo mismo, ustedes no quieren escuchar una historia que me ocurrió a mí, pero bueno. A ver, sí, Pepe, hombre, claro que sí. ¿La has arreglado ya? Sí. ¡Cojonudo, Pepe! Toma, el vino que te prometí. Bueno, cuenta. Cuenta. Bueno, cuando ella y yo nos conocimos, yo terminaba de terminar la mili, y ella era enfermera del hospital militar para la soldadesca. Ey, Paula. Vine. Que gràcies pel rotllo i ser el que li ha soltat abans a ton pare dient que sóc músic i tot això. No era cap rotllo. És la veritat. Quina era l'habitació més neta? Crec que la de Juli. Vinga, no es parli més. Per 6.000 està fet. Molt bé. I no li interessaria veure ningú de la tapa verda oliva? Gràcies. Escolta, Fran, quants quadres portem ja? Prop de 12. Bé, els 12. Veus? Els meus càlculs a voltes semblen exagerats, però sempre solen ser encertats. Fran, saps una cosa? He de reconèixer que ha sigut molt bona idea. Encara estic enfadada, però cada volta menys. Sí. Juli, què passa? Però quin soroll és això, tio? La tele? Sí que hem posat figurants en la teletienda, no? Això és que els han augmentat el pressupost. Que quin temps fa Madrid, tio? Ei, Fran, el mateix que a Sevilla. Escolta, si això no és de teletienda, però que pareix un mercat. Sí, això mateix. Vinga, au. Això mateix, vinga, au. Què parles, amb Japó? Laura, tinc una notícia bona i una roïna. Quina vols sentir primer? M'estàs espantant? La bona és que aquest tratge et senta espectacularment. Porta tota la nit volent-te ho dir i crec que és de justícia que te ho diga, perquè si no, no ho seria... Parla, o et clava el boli. Bé, la roïna és que... Juli ve cap ací. Ja? Des de Madrid? Quasi. Des de Manises. Tranquil·la, respira. Per l'amor de Déu, però si Juli veu tot això, em clausurarà l'àtic, segur. Vaja, jo ho faria. I a mi em clausurarà l'entrada a tot el pis. Per favor, quina mala idea, Fran, quina mala idea. Ara resulta que la idea és roïna, no? Roïna, roïníssima, horrorosa, la pitjor idea de tota la història de les males idees. Vinga, Laura, som un equip, eh? Laura, mira'm, tranquil·la, som un equip, dis-ho, som un equip. Som un equip? Molt bé, sí. Som un gran equip, sí? Mm. Tu ocupa't de sol i encarrega't de Càlex i els xics, se'n vagin jo, m'aniré desfent de la gent com puga, ok? Vinga, tot eixirà bé. Dis-ho, tot eixirà bé. Tot eixirà bé. Molt bé, és un repte. I el temps comença... Ja! Més delícies de pinyons i panses? No, més desallotgen de seguida a la sala. Però què passa? Que hem d'anar-nos-en, perquè la festa s'ha acabat ja. Però encara queda molt de menjar. Oh, però mira, te la baixes als singles. Quina bona idea. Per favor, escolteu, tot el món als singles a menjar estos
Deliciosos canapés. I els xics? No ho sé, quins xics? Però això és feina dels cambrers. El xef només oferix. Oh, vinga, per favor, ale, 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 ale. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bona compra, eh? Gràcies. Senyora. Gràcies. Un plaer. Bien. Sense posar vaso. Eixa nòvia, què tal? ¿Y qué pasó? Y que la enfermedad pudo más que ella. Yo la encontré sentada en un banco, helada como un pajarito. No, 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 pero sonriendo, ¿eh? Como si supiera que al final yo iba a llegar. Joder, perdona, se me metí algo en el ojo. Ho veu, Rosa, ho veus com sí que quede només de veritat. I amors eterns, per sempre. Don Bruno, esto está solucionado, ¿eh? Deber cumplimentado. Gracias, Pepe, gracias, gracias. Pepe, tú dignificas el género masculino. Algo que creía realmente difícil, por no decir imposible. Muchas gracias. Permiso. Oh. Pepe. Chiques, prepareu-vos a plorar de felicitat. Les delicatessen d'Àlex. Tampoc cal que us ho prengueu al peu de la lletra, eh? Només digueu que estan bones, o que són el que millor que heu tastat mai, o que són un trosset de cel. No, sí, sí, és que estan molt bones, però és que Pepe mos ha contat una història. I quan ha de deixar-la? I en el barco, asoma la seva maneta agitant-la. Ai, no vos recordes, Rosa, no siguis cruel. I quan ell se da cuenta de lo que siente, però ja és tarde, i ella coge el tren i li dice adiós des de l'altre. Cuando ella está enferma, dronco, y no se lo dice para no ser una carga, tío. ¿Qué? ¿Qué pasa? Es la alergia. Cago en la primavera i en el puto polen. I quan ell creu que s'ha mort i resulta que és una germana seua que se li s'assembla moltíssim. Oh, tu també coneixes la història? L'ha contat a Pepe? No, però la van fer a nit a la tele, Amor sin final. Quin dramón, riu-te'n tu del Titanic. Pepe! Encima se me va el fenómeno sin enchufarme la máquina, claro, con el cruce de cables que tiene en la cabeza esa que tiene. Es que... Escolteu, heu vist la meua filla? Només queda un quadre. Tu com vas amb això? Ah, sí? Ja està tot. Collons, dona, que ràpid neteges. Si no et funciona això de l'art, sempre te pots guanyar la vida com a criada. Això, al bany. I la gent? I els quadres? Millor se n'anem. Què cantes? Tia, que estic component, que m'ha tornat la inspiració. Almenys ara ja sabem el que necessites per inspirar-te. Paula, Paula, is the girl that makes me crazy, crazy. Molt bé, jo crec que ja està tot, veritat. Només ha faltat este quadre. El puig a dalt. Molt bé. Estes línies concèntriques es remeten a un egocentrisme exacerbat per part de l'autor. Exacerbadíssim, sense dubte. Esteu així? Sí? Ah, sí, és que al final no he pogut anar. No, exacte. Quina sorpresa! Sí, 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 igualment. Què feu? No, no res. Laura, que m'estava explicant alguns conceptes secrets de l'art conceptual en la seva branca pictòrica. El xic, què vol aprendre? Clar, només de teletendes viu l'home. Sí, com el saber no ocupa espai? Ara, perquè abans t'endossaven unes enciclopèdies en 25 toms que t'ocupaven tot el moble del contraxap. Madrid i Sevilla? Madrid, demà. Sevilla... Sevilla ja veurem. Escolta, Juli, em pots explicar com és possible no agarrar un vol així en 4 hores d'antelació? Sí. Disculpa'm. The other day, in the morning, you told me that you had to leave. Clara. Molt bé. Adéu, adéu. Què? Què de què? Te'n vas a Sevilla demà, finalment? Demà? No.
no me marcho a Sevilla. Li han donat el lloc a una altra persona més ràpida que jo. O que no se li ha cregut un camió de melons pel davant. Ai, ho lamente. I m'alegre. Ho lamente i m'alegre. Es poden sentir les dues coses a la volta, no? Sí, sí, suposa que sí, perquè a mi em passa el mateix. Suposa que no se pot controlar el que passa per dins, no? Com tampoc es pot controlar per fora. Escolta'm, això de ser fan de Glenn Medeiros era requisit fonamental al lloc de treball? Vull dir que Don Johnson i David Hasselhoff també van treure discos. M'estàs preocupant, eh? El mòbil.